La Casa Vella de l'Obac és la que va donar nom a tota la serra. Aquesta masia va ser construïda al segle XIV sobre una antiga torre de guaita del segle IX. Aquestes pedres, posades en forma d'espina de peix, denoten l'antiguitat d'aquesta casa, que va ser cremada el 1811 per les tropes napoleòniques i el 1836 pels carlins. Va ser llavors quan la van abandonar. Entrant en el món de les llegendes, n'hi ha una que assegura que el bandoler Capablanca, aquell que s'amagava a la font del Lladre, va morir en aquesta casa ofegat dins una bota de vi. Molt a prop de la Casa Vella de l'Obac tenim el Pou de Glaç de l'Obac, al camí de la Font de la Portella. El van edificar l'any 1760. Com veiem, té tres obertures de diferents mides protegides amb reixes. Les parets de l'interior estan allisades per poder preservar millor la neu que hi embotien a l'hivern per poder-la vendre a l'estiu com a glaç. Aquest dibuix ens ho mostra gràficament. Va deixar de funcionar a mitjan segle XIX. També a peu de pou hi ha aquest altre dibuix que ens mostra com obtenien el carbó a la mateixa època. Teníem ganes de venir a la Font de la Portella. Ara fa un any i mig que l'havíem vist així, per una esllavissada, i ens havien dit que l'havien arreglat. S'hi ha fet una bona feina. Gràcies. Ara només ens cal esperar que plogui i que hi torni a rajar l'aigua. El Pou de Glaç de l'Estapà és el més antic i el més gran dels dos que van construir la família dels Obac. És del 1706. És la carena anomenada precisament del Pou, molt a prop del camí ral de Manresa i el més ben conservat de tot el massís. La Torreta de l'Obac és una construcció del terme municipal de Terrassa, gairebé fronterer amb el de Vacarisses. És una torre fortificada, d'observació i defensa, construïda segurament entre l'any 900 i el 1100, és a dir, que és tot un monument romànic,
visible només per excursionistes. Va ser restaurada el 1987 pel Servei del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Es va construir per defensar-se de les invasions sarraïnes i molt més tard s'utilitzà durant les guerres carlistes.